Amb l'objectiu de convertir-se en referència entre els ports de la Mediterrània, el port de Barcelona ha inaugurat una nova terminal d'hidrocarburs de l'empresa Tradebe. La terminal ha suposat una inversió de 65 milions d'euros i ha permès donar feina a 27 persones. Una nova terminal que s'afegeix a les que s'han inaugurat l'últim any, com la de contenidors de Hutchinson, la de Grimaldi o la de Lukoil, també d'hidrocarburs. Les inversions que estan produint al port de Barcelona, estic parlant d'inversions privades, demostren el dinamisme i les oportunitats de creixement que es produeixen en l'àmbit portuari. El port en aquest moment té inversions privades pràcticament en tots els seus àmbits. El port de Barcelona és el primer d'Espanya en volum de negoci. Durant la visita a la nova terminal, el president de la Generalitat ha demanat al govern central que compleixi els compromisos d'inversió previstos. En època en donde hay muchos menos recursos por invertir, hay que invertir donde esos recursos pueden generar más riqueza para el conjunto. Donde estos recursos pueden estar mejor invertidos porque son más productivos. Afortunadamente el proyecto está en marcha, está a punto de rematarse ya el proyecto para licitarlo de forma inmediata y empezar su construcción. Me estoy refiriendo, como no, a la conexión ferroviaria de este puerto. La nova terminal inaugurada té capacitat per emmagatzemar 453.000 metres cúbics d'hidrocarburs i pot donar servei a vaixells amb un calat de 16 metres. També incorpora 5 estacions de càrrega que permeten estalviar temps a l'hora de carregar els camions que distribueixen el producte.